que sapigueu que us esperem amb els braços oberts, que necessitem el vostre suport, el vostre escalf i que, en fi, ens omplireu el cor d'alegria i espero que també de color groc, perquè tingueu clar que aquí no està prohibit el color groc, aquí podeu portar... Tot el que ha passat aquest matí, aquests escorcolls, aquestes... Les nostres institucions i de la democràcia. Crec que queda clar, i a més ho està veient Europa i ho està veient el món, que la deriva autoritària del govern del Partit Popular és insaciable, no? El diputat copaire Benet Salellas fa una crida a la resistència cívica i pacífica. Davant de la utilització de la força, d'aquesta força bruta per part de l'Estat, nosaltres el que hem de posar és la raó per davant i una actitud absolutament tranquil·la, pacífica i de resistència civil. Llibertat presos polítics. Llibertat. Llibertat. Llibertat, presos i preses políticos. Llibertat. Llibertat. Llibertat presos polítics. Libertà per i prigionieri politici. Llibertat. Llibertat. Llibertat presos polítics. Llibertat. Llibertat. Presos polítics. Llibertat, preses i presos polítics, ja. Ens encantarà a tot el govern i a mi poder-vos abraçar, poder-vos saludar. Molts ànims, molt de coratge i endavant. Les informo que hoy he disuelto el Parlamento de Cataluña. L'article 155, aplicat pel govern espanyol, ha suspès l'autogovern. Quan s'ataquen els drets i les llibertats fonamentals, s'atraquen els drets i les llibertats fonamentals de tots els demòcrates.